La primera colla gegantera i gallera del barri de Dalt de Mont-roig del Camp. La colla porta amb ells el gegant Pitot i Pitota, el Moixonot i el Drac Roc i el Cavaller Roger. La llegenda diu que al Mas del Sunto una dona amiga de les herbes i encanteris es reunia amb altres dones per ballar al voltant d'un foc infernal. Un pagès geperut va participar en el ritual i va rebre una recompensa màgica. Li van treure la gepa. La notícia es va estendre i un altre home geperut va intentar fer-ho, però va cometre un error i va quedar maleït. Després va Moixonot i la dona el va obligar a protegir els ungüents màgics. Ara el Moixonot canta per avisar-la quan l'olla bull. Deixeu un espai perquè puguin ballar les colles aquí al davant de l'escenari i quan vulgueu. Que fugi un repte. 2019 i foren construïts per Joan Miró de la Serra d'Albos. Vamos, Manolo! Thank you.
Thank you.
Demanem al cap de colla que pugi a l'escenari i que es preparin ja la colla gegantera dels Pallaresos. Els elements del forn i un cinturó per a cada net de la parella. El Daniel porta un davantal i una gorra característica, amb pa a les butxaques, la pala de forner i un pa sota el braç, simbolitzant la frase popular «néixer amb un pa sota el braç», ja que el forn existia abans que ell. Thank you.
La geganta Pepa representa una peixatera del Mercat de la Sagrada Família. És un homenatge a la gent del mercat per la seva col·laboració en la creació de les figures. La gegantona crespinella s'allunya del model més habitual de figura de la imatgeria festiva barcelonina. Té cos de dona, però el cap és una torre de la Sagrada Família que Antoni Gaudí va batejar amb aquest mateix nom. Tant el cap com el vestit hi ha dibuixat el trencadís representatiu de l'obra d'un mestre arquitecte, quan vulgueu. Thank you.
després del recital que ens ha fotut el capellà. Ens ha explicat tota la història. 300 morts, ja. 300 capellans morts. No, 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 no,